Som Pringue i això és Toc de Queda. Tu què? Per... Toc de Queda. Passa el propi bé. Toc de Queda. Passa el propi bé. Originalment, de fet, hi havia un altre grup que volia fer amb uns altres amics, que es deia Pringue, que de fet el nom ve de l'altre grup. I el nom ve dels programes de Nickelodeon aquests on li tiraven un munt de slime sobre els famosos quan feien alguna cosa. I aquest grup mai va passar perquè un dels col·legues pues, era a València i al final no venia. Però has de dir que era de Chainpunk, inicialment, no de Eggpunk. Ah, no, el grup era... La idea era fer un rotllo Lumpian de Dumpers, així, no sé si com... Però això Pringue 1. Sí, Pringue 1. O Pringue 2. Pringue 1. O Pringue 3. No, ahora estamos en el... Pringue 3. Sí, porque cambiamos de grupo de WhatsApp y luego ya podía poner a Pringue 3. I després d'un temps, pues, estàvem parlant amb el Bicis de fer un grup més rotllo Coneheads, perquè ell era molt Coneheads i mi també. I van dir, pues, fem Coneheads però cantem en castellà, que no hi ha grups que ho estiguin fent ara. I després pues, ens vam juntar amb el Marc, que sí. Tocava la bateria. I d'ahir... Em va perseguir un temps. Sí. Perquè soc, sobretot em volies a la teva banda perquè sóc irresistiblement atractiu. Sí, bàsicament. I res, no. I un dia, doncs... No per les habilitats com a batalla. Ja, perquè... N'hi ha molt millors que jo. Bueno, i el Guter, no? El Guter del maig del 2019. Vam estar parlant i ja està. Sí. I vaig dir, vamos allá. Sí. I Pringue. Bueno, lo dels memes és més de l'últim disc, de l'última demo. Però en general sempre penso, o sigui, una de les coses que pensava quan... Perquè jo normalment escric les lletres de les cançons. I la meva idea... Bueno, sempre penso dues coses. Una, que canti lletres que no em faci vergonya cantar. I això vol dir que no sigui massa, perquè el punk sempre ha tingut això en pla, la polla records o alguna cosa així, que és molt com fàcil d'entendre, però la pràctica és com molt simple, perquè no té en compte... I una de les coses típiques és que sempre pensava que moltes lletres no tenen en compte la situació actual. Quan parlen dels obrers, per exemple, la majoria de gent que és obrera avui en dia pues no treballa en fàbrica, sinó que treballa de rider o treballa en una tenda de roba. Per mi això són els obrers d'ara. Això vol dir que si escrius lletres sobre avui en dia han de tenir en compte coses d'avui en dia. I al final les lletres de Pringue intenten parlar de coses d'avui en dia, però analitzant-les críticament, bàsicament. Per exemple, jo que sé, hi ha una lletra sobre Bitcoin perquè és una cosa que gent amb la que jo treballo pues, parlaven de Bitcoin i em feia ràbia com parlaven de Bitcoin. Pues, una lletra sobre Bitcoin. Pues, no sí, parlant, però, intentant ser moderns, bàsicament. Realment agafes com conceptes que et fan cringe, no? I fan altres lletres, no? Sí. Com en rienta una mica de tots aquests conceptes. Sí, okay. Però bueno, lo de cringe és un tema de l'últim... L'últim EP es diu The Age of Cringe, que és la era del cringe. I sempre estàvem parlant de lo que és cringe o que no és cringe. O cringe, no sé com es pronuncia. Has d'explicar què és el cringe. Sí, què és això? El cringe és com una cosa que et fa com vergonya però et fa gràcia, bàsicament. I també es refereix a coses d'internet, quan algú penja algú a Instagram que és com, ostres, està fent el ridícul, però fa gràcia. I a la pràctica també és una mica, últimament estava pensant que és una mica de gatekeeping, en el sentit que hi ha gent jove que està fent coses que els fan gràcia. I després la gent més gran ho veu i diu, hòstia, fa una mica de vergonyeta, però... No sé, ho veig com una mica de que la gent pues, t'està parant els peus a la gent més jove de fer coses pròpies. I el que ara és cringe, penso que després d'un temps la gent ho recordarà com amb més nostàlgia. Igual que si tu penses el que estaves fent fa 10 anys, pues, també pots pensar, ostres, era molt senzill, però segueix molant. O sigui que, per una part fa gràcia, però per l'altra s'ha de defensar el cringe, has de poder fer coses que facin vergonya. Això fa cringe, no? Sí. Una mica. O què? Sí, però està bé poder fer coses que et fan vergonya, perquè si no, no sé, tothom seria super seriós, està bé que et faci vergonya. Ja. Yeah. Ese és el mensaje. ¿Qué opinas? ¿Te parece bien? Sí, todo bien. Pero toda la gente no solamente lo de Naruto. Ah, ya, sí. Esto es bastante cringe. Las letras... o sigui, moltes lletres són des de la perspectiva de coses que no ens, que no ens agraden. Per exemple, jo què sé, tenim una lletra sobre porters de discoteca que són entrenadors de gimnàs, que és gent que normalment ho diu. O sigui, sempre penso,
La combinació perfecta de gent que no m'agrada és entrenador personal de gimnàs i porter de discoteca a la nit. Pues, però la cançó, pues, està, la lletra està des de la perspectiva de la persona aquesta, perquè... Però tampoc nos reímos de ellos, nos reímos con ellos. No, no, jo me río de ellos. Jo me río con ellos, jo soy más inclusivo que tú, joder. ¿Tú qué? Yo, ¿tú estarías con ellos o estarías...? Yo no lo sé, la verdad. ¿A ti te gustan los porteros de discoteca? No. Exacto, no, ya está. Los Pokémon, ¿a quién le gustan los Pokémon? Los yeah. Pokémon sí. Claro. Los Pokémon... Pokémon no molan, tío. Los influencers, a todos les gustan. Los influencers, me, depende de cuáles. Pero de la canción no. Últimament el Vicis porta les idees musicals, normalment les porta el Vicis, que és el més màquina... És el genio musical del grup. Yo me lo tomo un poco como desbarre, primi. Cuanto más rápido, mejor. Yo toco, el bajo como si fuera una guitarra y sí. Compongo, pues eso, pongo la caja de ritmos a lo que da y voy haciendo bajos hasta que me gusten. Y luego ya al componer las letras y ya todo perfecto. Sí, pero lo guay del Vicis cuando toca el baix es lo que está bien, que toca como si fuese una guitarra. Al final intenta toda la melodía de la canción la fica al baix. Nosotros només fiquem una base a sobre y ya está. Si escoltas la mezcla también, sempre intentem pujar el baix molt, intentem que el baix estigui bastant patat i que no tingui molts greus perquè soni com la melodia. La veu és super plana i la guitarra també és molt plana. O sigui, al final tot el que... Tot el virtuosisme el fa ell, però nosaltres estem... I la voz també és molt important, eh? Sí. Jo no faig res. Jo, no, va, tio. Realment m'agrada molt tocar amb ells i m'ho passo molt bé perquè al principi va suposar un repte per mi perquè jo venia de tocar ritmes diviteros, així, tupa tot el dia, sempre fent el mateix i tocar això, doncs, guai. La veritat és que guai, sí, en aquest aspecte em diverteixo molt i m'ho passo molt bé, perquè és sortir molt de la meva zona de confort. El que anava a dir del Marc, quan toca, també ha aportat bastant, ha aportat molt en quant sí, als ritmes, no, perquè sí. Ell s'intenta adaptar al rotllo Coneheads, o però més ja que su, però li dona el seu rotllo i després també tenim, per exemple, molts breaks així que normalment sí. En l'Ekpunk no es fan. Ojo, de la deriva està New Metal, també. Sí, això, sí. No sé, com cringe, durant la quarantena, com que per estar a casa molt temps em vaig posar a escoltar coses que normalment escoltava, entre elles New Metal, llavors com en aquesta última demo estaven en plan de, jo estava sempre en plan de, hem de fer com si fos Korn això, hem de fer rotllo Limp Bizkit. I tu encantado, No, no, jo la veritat que encantado, sí, sí. Me gusta la mezcla, sí, sí. Sí, sí, no, i també ha sigut guai perquè realment jo no tenia ni puta idea. Quan ella em va dir a tocar una banda, jo no sabia què collons era Coneheads ni Def Punk, no sabia res d'això. I bueno, pues joder, que dins del que és el ventall de la música, que malalts com nosaltres sempre ens agrada estar descobrint música nova, pues genial en aquest aspecte, no? Ja, a veure, però els Liquids t'han flipat. Sí, no? Clar, però bueno, que tot això començo a conèixer arran de tocar amb vosaltres, si no, igual. Sí, por ti, tío. Ja, bueno, tots. El Vicis i jo sempre estem escoltant grups d'aquests i bueno, ara ja portem molt temps, però... Primera demo de Pringue. Anti-ASMR. Què és l'ASMR? Com era? No sé què, sensory response. Són els vídeos aquests de fer sorollets. Però són sorollets que se suposa que són... Sí, no? Vale, i això llavors no relaxa gens i és anti, això. Sí. Bàsicament, no? Sí. I influencer és... Luego. Sí, és sobre influencers dient gilipolleces. Bitcoin de Bitcoin. Bitcoin. Què més? Pokémon. Pokémon és sobre jugar al Pokémon Go. No, no, que tinc fumar porros. I fumar porros i jugar al Pokémon Go. Jo lo veo así, por lo menos. Sí, no, sí, és, así es. Fumar porros i buscar Pokémons. Què més, què més? Què més hay? Poca bateria. Poca bateria és sobre... Me gusta, ¿ves? Està de puta madre. Porque yo siempre siento... Estar en una fiesta con gente de lava y querer seguir a casa. La hostia, eso es una idea. Y qué más positivo es sobre la gente que... sobre la gente que es conformista y no quiere cambios y está tranquila ahí, da igual todo. Se podía estar peor siempre, tío. Sí. Pues esas son todas. ¡Toca queda! ¡Toca queda! ¡Pasa para mi vez! ¡Toca queda! ¡Pasa para mi vez!
mayores, antes que ella mata, ahora son mayores. Dice lo que piensa, no me excepciones, con la vista puesta en las elecciones. Esto es el sueño literal, esto es esta humanidad. Esto es el tiene muchos like, esto es el que mira más guay. Piden libertad y la rana Pepe.
dice what the fuck. Estamos joder al primer de WhatsApp. Converter sin memes, pasan sin piedad. Esta inconsciencia de realidad. Ahora formas parte de una app. Fuera que preocupes porque ya. Churrado.